El dispositiu de recerca s'iniciava ahir. La família va donar l'avís quan l'home de 57 anys no va tornar a casa. La Guàrdia Civil apunta que la víctima estava pescant en aquesta punta de Port-roig, una zona on les onades colpejaven amb força les roques. El vent de llebeig era francament fort i desagradable. Llavors va anar millorant al llarg del dia. A la tarda, quan buscàvem per aquí, el temps era molt millor, així tot encara estava un poquet picada la mà, i ahir era desagradable i perillós atracar-se a les roques. Salvament Marítim i la Guàrdia Civil han trobat el cos surant sense vida a les 9 del matí, molt a prop d'on pescava després de 10 hores de recerca. Segons la primera hipòtesi de la metge forense, l'impacte d'un cop de mar podria ser el causant de l'accident. És una zona de pesca de canya i segurament potser aquesta persona, pues, sabent ja que estava la mà com estava, pues, aprofitava per fer una pesca determinada. Nosaltres tenim pescasses oblades quan hi ha rompent, quan fa escuma la mà. Estábamos fondeados aquí descansando ya y empezamos a ver los geos ahí buscando por el agua. Y lo único pues eso, que por la noche impresiona pues ver tanta linterna, tanta, y la gente apresurada, pues al que estaba buscando naturalmente algo, se estaba buscando y, hombre, saltaba a la vista lo que era. Un equip de psicòlegs ha atès els familiars de la víctima minuts després de conèixer el desenllaç. Després de trobar el cos, el grup d'activitats subaquàtiques de la Guàrdia Civil continua cercant amb la llanxa les pertinences de l'home just en el punt on va caure ahir a la tarda. Ara ja seran les pròximes 24 hores quan es coneguin més detalls sobre les causes de la mort una vegada es practiqui l'autòpsia a l'Institut de Medicina Legal.